Som un blog sobre la cultura popular de Mataró i portem ja més de 5 anys difonent entrevistes, fotos i entrevistes. Seguiu-nos per rebre més contingut. Una altra vegada a la ràdio de les tradicions de Mataró. I avui us vinc a explicar, jo, en Joan Casas, el projecte d'en Pallofa. Aquest projecte va començar l'any passat amb la direcció del blog, que seria jo, en Joan Casas, en Carles Rigat, Festa del Foc, en Julio López, la Montse i la Carol. Aquest va començar bé, com he dit, l'any passat, amb una idea d'en Julio López de crear un Pallofa semblant al que surt als carrers de Mataró durant el Carnestoltes, però amb el nostre blog. O sigui, seria un Pallofa però del nostre blog. Però aquest any venim amb més novetats, que seria ampliar aquest Pallofa. El dia de l'aparició del Pallofa d'enguany de Mataró, l'oficial, doncs el nostre també apareixerà, però aquest any tindrà un pregó i una màscara. Aquest pregó l'he escrit jo i espero que el dia que surti el gaudiu. També podrien trobar alguna novetat durant el període del dimecres de cendre, que apareixerà una vella quaresma i una esquela. La vella quaresma està feta per en Julio López i l'esquela l'he feta jo, i aquesta esquela conté el que és el testament d'en Pallofa. I ara bé, espero que gaudiu d'aquestes dates de Carnestoltes
i visca Mataró, visca Catalunya i visca les tradicions de Mataró.